Ah, muchas gracias, Cathy Lloyd, para vuestra intervención. Tenemos tres, cuatro minutos para comentarios, cuestiones. Aquí. Sí, buen día. Uh, us vull agrair molt la, la comunicació, agrair molt al senyor Marcus, perquè jo soc alcalde d'un municipi, soc professional sanitari, no soc un alcalde de molta experiència ni de no molts anys, i estic en aquests moments plantejant una modificació al Pla General, que data de l'any 97, i després d'intentar de recollir informació, uh, he trobat avui, fa pocs dies amb una altra formació que vaig anar, també vaig trobar, buscava com resolir aquest gap, jo no tinc coneixements de planificació, els meus coneixements estan en un altre àmbit, tinc una determinada visió política, però necessito aquest, aquest coneixement i aquesta aproximació per arribar a planificar una ciutat que sigui més sostenible i més saludable pels ciutadans de, del meu poble. Per tant, eh, miraré de posar-me en contacte amb vosaltres precisament perquè em pugueu ajudar i la Diputació em consta i sé que sempre ho feu però en fi, no tenia un coneixement més detallat quan vaig rebre la informació d'aquesta jornada doncs m'hi vaig apuntar perquè eh, m'interessava moltíssim i per tant us agraeixo molt la feina que heu fet i espero doncs poder-ne gaudir i que en gaudeixin els ciutadans de la meva ciutat. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha un altre comentari? Ah, l'última. Gràcies. Bon dia, David Donaire, del Creal. Se me sent? Sí. Gràcies per la presentació, molt maca. M'agradaria saber fins a quin punt heu aconseguit establir o fer que aquesta, que aquesta interacció entre els diferents sectors sigui estable i perduradera en el temps. Bé, eh, com deia, eh, nosaltres vam començar a treballar l'any 2010 constituint aquest eh, grup de 49 persones de diferents disciplines i de diferents àrees de gestió de la Diputació de Barcelona. Des de l'any 2010, malgrat que sembli que això han passat 5 anys, 5, 5 anys i mig, més o menys, sembla que no s'hagi fet res, però d'un i dos, vale, la feina i els passos que es van donant per intentar consolidar la xarxa, perquè el més important és que això no es quedi, com deia l'Eloi, amb una guia que recull recomanacions, que recull eh, bibliografia, sinó que realment es baixi avançant per fer que aquelles recomanacions que es recullen, que es van recollir a partir de totes aquestes aportacions, els diferents professionals que treballem a la Diputació o anem incorporant en, la, en, el, en, el, en els diferents projectes que nosaltres fem per encàrrec, per demanda, per necessitat dels ajuntaments i alhora intentar que aquesta, aquesta forma de treballar i aquests criteris i aquestes recomanacions també siguin incorporades pels municipis en la seva tasca, en les, quan ells són els que lideren, els que decideixen què s'ha de fer en el seu, en el seu municipi. No? Aleshores, aquesta, diguem-ne, aquesta forma de treballar, a poc a poc intentant eh, enfortir la xarxa, jo crec que és el que, juntament amb el suport polític, com comentàvem abans, ens, ens permetrà anar avançant eh, en el futur. No? I aquí és molt important el paper que teniu als centres de recerca, perquè vosaltres ens heu d'ajudar a que el coneixement que vosaltres aneu generant eh, ens ajuda a, a aplicar aquesta, aquest, eh, aquesta evidència científica en l'acció política, en, en les mesures eh, que des del punt de vista tècnic nosaltres anem aplicant a les administracions. No? I, bé, bueno, com comentàvem abans, eh, cada... vam començar 49 persones, algunes de les quals ja, ja s'han jubilat, però es van incorporant d'altres estructures, no? d'altres àrees de la casa. Jo crec que el, el projecte va endavant. De fet, ara, per exemple, veig davant meu una persona responsable de parts naturals de la Diputació de Barcelona, mm. vale? i amb ells, eh, d'entrada, de, van començar inicialment, però jo crec que ara el, el, la salut i l'entorn, en aquest cas natural, vale, d'una xarxa de parcs que gestiona la Diputació de Barcelona, jo penso que cada vegada és, va sent més forta. No? En aquest sentit, jo crec que el, el nostre projecte, des del punt de vista de la transversalitat, està en bon estat de salut. Millorable, però en bon estat de salut. A last question from the first. Yes. So first of all, congratulations. I'm the mayor of the city, Italian city Udine, and uh, I have been involved in Many, many projects in, uh, di in defining uh, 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 indicators and indexes. And I have been using them, and I've been mayor for the past eight years. I have been using them. And so I would like to ask you, which are the ones that you find more useful, or uh, uh, whether you are using them, or, or, or whether you think there are some, some indicator that you would like to measure, and it, ha it has not really been considered. els indicadors. Com, com hem comentat al, al principi, jo crec que el, el sistema d'indicadors, no? que, que és una mica al final, per exemple, amb, amb el món ambiental ha, ha tardat jo crec que quasi 10 anys o 15 anys en, en desenvolupar-se. Jo crec que en, en el nostre cas, realment encara està bastant a nivell de recerca. Llavors, obtenir indicadors de salut en aquests moments realment és complicat i és bastant laboriós. Nosaltres el que estem intentant primer és incorporar l, la, la visió de la salut en totes les polítiques i analitzar més l'impacte en política. Vale? I, I jo crec que ara és el pas que estem fent. Estem fent, diguem, un, un, intentant incorporar conjuntament amb el CREAL l'anàlisi de l'impacte en salut de les polítiques públiques. El segon pas és analitzar aquest impacte en el territori però realment jo crec que ara anem, anem diguem, pas a pas no? I, i el primer que, fa, que volem fer és obtenir aquests indicadors. Per tant, els indicadors que estem intentant recollir és més de l'impacte de les polítiques que volem fer, però com que encara no els hem fet, no podem recollir els impactes que han generat. Una mica el, el que vull dir és això. No? Comencem per fer una previsió, fer una previsió del que volem obtenir i el que volem, diguem, aconseguir i després haurem d'avaluar si hem aconseguim o no. En aquest sentit, els indicadors que estem intentant recollir són, doncs, per exemple, molt relacionats amb tot el tema de mobilitat i de eh, com amb una mobilitat més tova o més de vianant o més de ciclistes aconseguim reduir tot el tema d'impacte de soroll, d'impacte atmosfèric, tot el tema d'impacte en, en la salut de les persones perquè s'estan activant, però en aquest moment són indicadors diguem, de, de, de futur, de, del que volem aconseguir. Una vegada ho comencem a fer, entenc que haurem de recollir si sí, aquestes dades eh, han set bones o no, no? Si aquesta línia que hem seguit ha estat bona o no. A l'Eloi, jo crec que els, dels, dels, dels indicadors que hi ha en aquest moment, els que, el que, els que més estem utilitzant nosaltres per intentar avançar seria, per una banda, les, com deia l'Eloi, no? l'evidència que hi ha entre l'activitat física i la millora de l'estat de salut de les persones, alhora que, paral·lelament, aquest increment de la mobilitat activa, del fet de potenciar que la gent es desplaci caminant en bicicleta o en patins per la ciutat, en comptes de dependre tant del trànsit, està afectant o pot afectar positivament sobre la qualitat de l'aire i el soroll i, per tant, té un impacte en paral·lel no? sobre l'estil de vida i sobre les condicions ambientals. El tema del verd urbà, vull dir, també pensem que totes les dades que n'hi ha en aquest moment són les dades que nosaltres estem utilitzant sobre els beneficis de la disponibilitat de ver urbà i d'accessibilitat al ver urbà a les ciutats, tant des del punt de vista de millora de la qualitat ambiental també, com des del punt de vista de la salut física i, en aquest cas, mental i social de la nostra, de, de la nostra població. Crec no? que aquests, juntament amb la reducció o l'abordatge de la contaminació ambiental i, per tant, la, eh, intentar disminuir la dependència de l'ús del vehicle privat, són, serien els tres, els tres grans eh, aspectes en els quals disposem d'indicadors i el que hem de fer aleshores és aplicar-los i avaluar l'impacte d'accions en salut, d'accions concretes que es puguin desenvolupar en els nostres municipis, no? però a partir de la base d'evidència que ja hi és, que ja, que ja tenim. No? no sé si dóna resposta, més o menys. Molt bé. Tanquem aquí. Moltes gràcies de nou a Cati i Eloi. També felicitats de nou per aquest premi.